agrair a la gent de la FECOLL per proposar-me com a pregoner. Ser aquí aquest vespre amb tots vosaltres és molt més d'una oportunitat per parlar, d'explicar coses en un lloc tan emblemàtic com aquest, que ja em sembla tot un honor, però que algú hagi pensat que mereixo aquest honor, doncs em fa sentir que en la meva vida alguna cosa he fet bé, i sobretot també després d'aquest aquesta presentació que m'ha fet el Cosme. Per tant, aquí avui us he de dir que em sento reconegut i us he de dir també que ho agraeixo moltíssim. Quan l'amic Bometón em va comunicar que seria el pregoner d'aquesta Setmana Cultural de l'Aplec, el primer que vaig pensar va ser, ostres, i què els puc explicar jo? Sent un fan declarat de l'Aplec del Caragol, és cert que jo no em puc comptar entre els participants més fidels i que consti que això no ha estat per falta de devoció i admiració a l'Aplec. La culpable és aquesta feina a la qual ja fa més de 40 anys que em dedico i que, per tant, ja fa més de 40 anys que ha esborrat l'oci dels caps de setmana del meu calendari. Tot i això, he de dir que he pogut gaudir de moltes edicions de l'Aplec, encara que hagi estat sacrificant hores de son, i això ho sap molt bé qui va escoltar alguna de les transmissions de partits del Lleida que havia fet després d'empalmar una llarga nit als Camps Elisis. Heu de pensar i heu de saber que no era culpa del vostre transistor ni que estigués quedant-se sense piles, que era la meva veu d'allà una conseqüència d'aquesta llarga nit de plec. És clar que aquests arguments a mi no em capaciten per parlar-vos com a expert membre de la colla de l'Aplec. Tampoc no us puc explicar la història d'aquest magnífic esdeveniment perquè la majoria d'aquí sabeu molt més que jo i tampoc el puc analitzar socialment perquè jo no m'hi dedico a aquestes coses. Però sí que, reflexionant una mica, se'm va acudir la possibilitat de centrar aquest pregó, mini-xerrada, com li voleu dir, a comentar l'Aplec des d'un altre punt de vista, des de l'únic que jo crec que puc ser una mica diferencial. La del periodista / penyista ocasional de l'Aplec i també participant, com ha dit el Cosme, al Caragol Tour, que ara que estic més apartat dels caps de setmana i que em costa més vindre aquí a l'Aplec, doncs sempre una bona oportunitat de refrescar i de reviure totes aquelles nits i dies, algun també, passats a l'Aplec. Ja us anticipo que en aquest relat meu sortiran noms de persones que han estat imprescindibles perquè l'Aplec sigui el que és avui, però que ja no són amb nosaltres. Bé, he de dir que sí, que en realitat sí que hi són, però són allà dalt vigilant que tot estigui en ordre. Així que us explico, disparo i espero que trobeu interessant el que us diré, si més no, entretingut. Quan neix l'Aplec, l'any 1980, jo tenia 16 anys i encara no feia 3, que havia aterrat a aquesta ciutat procedent de Lugo, on la meva família havia fet un parèntesi de 3 anys també abans de canviar definitivament la residència del Pont de Suert, natal, fins a la capital. A aquesta Lleida a la que diuen que arribes plorant i marxes plorant. Jo ja us dic que ni vaig arribar plorant ni tinc la sensació d'haver marxat mai, malgrat que ja porto 25 anys que treballo a 150 quilòmetres d'aquí. D'aquesta primera edició de l'Aplec, de la del 1980, no em vaig tenir més notícia que les fotos dels diaris que ens mostraven el que aleshores jo, des de fora, vaig interpretar com, ja em perdonareu, com una jamada que havien preparat alguns carrinclons de la ciutat. Però 2 anys després, quan vaig començar a treballar a la Mañana com a matxaca, com deia el Cosme, del gran Emili Bautista, el meu primer mentor, jo veia que la cosa s'anava fent gran i amb persones que també eren torrents autèntics d'energia, com el José Luis González al capdavant, estava clar que l'Aplec aniria molt més. Jo a la Mañana només feia informació esportiva i, per tant, no vaig tindre contacte professional amb l'Aplec, però 3 anys després, quan vaig començar a treballar al diari Segre, la secció que dirigia el José Carlos Miranda englobava esports, televisió, espectacles i també ens encarregàvem, alguna vegada, de les entrevistes als personatges més carismàtics i influents de Lleida i comarques per publicar-les al Dominical. I ves per on, la primera entrevista que em va encarregar a mi el Miranda va ser la de Manolo Calpe. No seré jo qui us descobreixi el poder de seducció del Manolo Calpe, heretat també pel seu fill, per l'Albert. El Manolo era sobretot un enamorat de Lleida i dels lleidatans que va pensar,
i encertadament en la plec com la plataforma ideal per projectar aquesta ciutat primer cap als barris de la mateixa ciutat, després a les comarques de Ponent, la resta de Catalunya, l'estat espanyol i així fins a arribar a l'altra punta del món. I prova d'això és que s'han interessat sempre, es van interessar des del primer moment molts mitjans de comunicació internacionals que van portar aquesta gran festa, aquest gran esdeveniment, doncs això, a totes les puntes del món. I això ho van aconseguir, la promoció que buscaven i el gaudir d'aquesta festa, tant el Manolo com els que el van acompanyar en els inicis. Per tant, aquí teniu el meu primer contacte professional amb la plec, amb aquesta entrevista que es va publicar al Segre Dominical. En la meva trajectòria professional, després de la premsa escrita, va arribar la ràdio i també va ser així, aquest camí de la premsa a la ràdio en la relació professional amb la plec. I si algú no de ràdio m'havia de descobrir tots els secrets de la plec, no podria ser ningú més que el Pepito Navarro, el Varilles, li deien els seus amics de la colla de l'agrupació veterans de la Unió Esportiva Lleida, on, per cert, he de dir que vaig assaborir les millors cassoles de la meva vida. Aquestes cassoles les cuinava el mateix Pepito Navarro i ho feia al mateix temps que em feia l'assistència tècnica d'aquella mòbil de color verd, no sé si alguns el recordareu, aquell verd poma, una mòbil que fèiem servir per cobrir els grans esdeveniments que hi havia tant a la ciutat de Lleida com a les comarques. Perquè us feu una idea, l'agenda d'un cap de setmana de plec del Caragol, per nosaltres, en aquest cas parlo del Pepito i per mi, a la ràdio, podria ser la següent. Divendres ja veníem amb el Pepito allà als Camps Elisis per veure si tot el muntatge s'estava fent com calia. Aquí, una de les comprovacions més importants era veure si les cerveses estaven prou fresquetes. Això en donàvem fe, el mateix divendres al matí. A la nit ja ens cruspíem el primer àpat, que ja el divendres acostumava a allargar-se força. L'endemà dissabte, això sí, tocava treballar. Anàvem a cobrir l'entrenament de la Unió Esportiva Lleida i després de l'entrenament informar de l'última hora de l'equip a la ràdio i quan havíem informat una altra vegada cap a la plec, aquesta vegada de dinar. I si aquell cap de setmana el Lleida jugava fora de casa, doncs després de dinar, cotxe cap a Logroño, Eibar, Miranda de Duero, d'Ebro, allà on tocava jugar l'equip blau. Això sí, sempre amb aquella mòbil verda que es veia des de tot arreu i sovint acompanyats també del gran amic Dani Badia de Catalunya Ràdio, que era un altre enamorat de Lleida i del Lleida que ens va deixar massa aviat. Amb el Dani, el Paco Casals, el Sergi Tor, l'Antoni Lasso, el Monge, el Félix, el polifacètic i gran amic també Antoni Ballester, que també ens va deixar lamentablement no fa gaire, i altres companys periodistes que ens desplaçàvem amb l'equip quan el Lleida jugava fora de casa, ens perdíem, clar, si érem fora, l'àpat del diumenge, perquè aleshores el futbol sempre jugava quan tocava, a les 5 de la tarda, que és quan ha de ser. I si tocava jugar al camp d'esports, la feinada era guardar la compostura després del dinar per poder transmetre el partit i que els oients entenguessin bé i clar el que estava passant a l'estadi. Per cert, segur que molts recordareu el goig que feien les gates del camp d'esports quan els partits es disputaven en dia de plec, amb tots els penyistes, les xarangues, era un plaer. No sé si guanyàvem cap partit quan hi havia la plec, normalment ens afectava bastant, però ens era igual. I aquesta era la combinació de ràdio i aplec, quan jo treballava al carrer Vila Antònia número 5. Us he parlat de premsa i aplec, de ràdio i aplec, i també una vegada vaig fer algun reportatge relacionat amb l'aplec i l'esport també segurament, per a la televisió, però en aquest mitjà ha estat la meva filla, que també deixa una mica d'accent lleidatà, Cosme, de tant en tant amb la Melero, la que ha pogut parlar més d'aquesta festassa lleidatana. La Júlia em va agafar el relleu com a periodista a l'aplec i també he de dir que, sortosament, ella ha sabut gaudir molt més que jo de l'ambient incomparable que es viu als Camps Elisis. I en general jo crec, no sé si vosaltres penseu el mateix, que els més joves han sabut equilibrar molt més bé que la majoria de nosaltres la balança entre el treball i l'oci. Jo crec que gaudeixen més. I en relació a mitjans de comunicació a plec, ara ja fora de l'aspecte personal, sí que volia fer una petita reflexió. És una reflexió una mica, ja ho reconec, boomer, que dirien les noves generacions. En les primeres edicions de la plec, la cobertura informativa se centrava en els diaris, les ràdios locals, després també a la tele, que li va costar una mica més fixar-se
en la plec, potser quan van començar a vindre els polítics, que si coincidia, recordareu, i encara ara, en plena campanya electoral, com tantes i tantes vegades, tot la plec allà de penya en penya, tot el cap de setmana aquí. El cas és que dels diaris i les emissores de ràdio van passar a diaris, ràdios, teles, molts mitjans de comunicació també estrangers. Els diaris feien pàgines especials, suplements també, en alguns casos. Les ràdios també adequaven la seva programació a la plec. Jo ara crec que no hi ha tantes hores de desconnexió local com teníem quan jo treballava a Ràdio Lleida o el Cosme estava a la COPE. És que era un continu, un no parar. Dissabtes i diumenges disposàvem de tot el matí, bona part de la tarda, per fer connexions des de totes les carpes. La feinada que teníem per evitar haver de fer un beure a cada una de les colles. Tampoc haguéssim arribat vius al final de la plec. I les teles feien això, una mica de prèvia, connexions, vídeos informatius, dissabte i diumenge, un dels 2 dies, segons el cas, i un recull final dels dilluns, quan el Telenotícies Comarques es feia en desconnexió. Això era el que teníem abans. Ara s'hi han afegit els mitjans digitals i, tatxant, els telèfons mòbils. I aquest sí que ha estat un canvi en el món de la comunicació i de la societat, en definitiva. Amb l'arribada dels smartphones, tothom té una càmera, tots la teniu aquí, a les seves mans. I no només això, tothom tenim una càmera i al mateix dispositiu tenim els elements, les aplicacions necessàries per enviar les imatges a qualsevol punt del planeta en 5 segons. Això ha tingut 2 conseqüències. Bé, n'ha tingut moltes més que 2, però jo en vull destacar 2. La primera, que els mitjans de comunicació convencionals ja no som tan importants, tan imprescindibles com abans. Sí que som més necessaris que mai, perquè algú ha de defensar que es mantingui el rigor informatiu. Això sí que és cert, però, per exemple, en el món de l'esport, quina força pot tenir un mitjà convencional, per molta audiència que tingui, posa-li, per exemple, 1-2 milions d'espectadors, si hi ha futbolistes que només amb les seves xarxes socials pròpies, amb els seus comptes propis de xarxes socials, tenen més de 500 milions d'espectadors, de seguidors. Aquí hi ha un debat molt ampli, que no farem, perquè llavors sí que ens anirem a més de 2 hores, però on no hi ha cap dubte és en la segona conseqüència que us vull explicar de l'arribada dels smartphones. Ens hem tornat, a veure com ho diré finament, ens hem tornat una mica simples, fins al punt que hi ha gent que va al futbol, va al bàsquet, i és que no veu els partits. Només estan gravant amb el seu mòbil, fent selfies perquè quedi constància de que sí, que han pogut anar a aquell partit. Segurament dic això perquè em faig gran, però és que jo no puc entendre, jo no puc explicar com hi ha gent que gasta 100, 200, 500 euros, que hem sentit no fa gaire, que es pagava per una entrada, per un concert de Bad Bunny. Doncs després de pagar aquesta entrada, aquesta fortuna per una entrada, és que no veuen el concert, és que no el veuen. Estan així, després el pengen, el miraran o no el miraran, però és que s'han perdut, jo crec, al meu entendre, l'essència del partit, l'essència del concert. Bueno, està muntat així. Jo també penso, el meu pare també em deia que no tenia moltes coses a dir, doncs és això. Dels que van a la plec amb el mòbil no diré res. Però si Manolo Calpe, el José Luis González o l'Antonio Costa Sumell aixequessin el cap i veiessin els camps elisis gairebé que hi ha més telèfons a les mans que gots de de cervesa, no sé pas què dirien. Bé, jo ja us ho he dit al començament, que m'havien donat 10-15 minuts per parlar. Has mirat quan porto, Cosme? Com va? Vaig bé? Tinc marge? Vale, ens allargarem. Aquí no el sope, aquí la gent, encara a les 10. Doncs espero que encara em quedin un parell de minuts per una anècdota, que el Cosme no sé si n'en recordarà. La primera vegada que la meva veu es va poder sentir i escoltar per la ràdio va ser, quines casualitats, en una cursa de caragols. La primera vegada que la meva veu va sentir-se per la ràdio va ser en una cursa de caragols. Jo us explicaré com va ser. Era un programa nocturn a Ràdio Popular de Lleida, a finals dels anys 70, que presentava, i em poso dret, el gran Pere Rovira. Al meu cargol li vaig posar el nom de Correcaminos, va quedar l'últim, lamentablement, però a casa van estar molt contents de sentir-me
per primera vegada a la ràdio. Aleshores era molt extraordinari el fet que algú pogués parlar per la ràdio, sentir-se. Per la tele ja ni et dic. Doncs per primera vegada se'm va sentir. Poc ens podíem pensar, ningú de la meva família, aleshores, que aquest mitjà seria la meva vida durant molts anys i encara soc un gran enamorat de la ràdio, possiblement el mitjà, ara soc molt feliç, però on vaig ser més feliç. Per cert que el Pere Rovira també ens va deixar, lamentablement, fa poc més d'un any. És un altre dels molts amics que s'han quedat pel camí. I això em porta, i ara ja sí que estic acabant, a una reflexió final, ja que l'Aplec jo considero que és, entre moltes coses, però sobretot una enorme expressió d'amistat. Jo crec que l'Aplec, i dit així de manera ferma i contundent, jo crec que l'Aplec és una fàbrica de fer amics. I la reflexió amb què acabaré la meva intervenció és la següent. Jo tenia molts, i molts d'aquí segurament us hi podeu comptar, teníem un gran amic que es deia José Luis González. L'inglès, li dèiem també per la classe que tenia, era un dandi. Un dia aquest, com li agradava definir-se a ell, llicenciat en la Universitat de l'Asfalt, li van detectar un càncer d'aquells que se sap segur que acabarà malament. El José Luis va lidiar els últims combats amb la malaltia a la Costa Daurada, a uns 25 quilòmetres d'on jo estic vivint ara. Sabent que la benzina se li estava acabant a l'amic José Luis, el vaig trucar un dia i li vaig dir que volia anar a veure els tractaments que li estaven fent. Doncs sabem també que tenen unes conseqüències físiques i primer li vaig voler preguntar i em va dir no, vine a veure si vols i ja està, i pots venir tranquil·lament. La meva intenció era anar a veure l'amic per intentar animar-lo una mica, tot i que sabia perfectament que aquesta trobada acabaria amb el José Luis animant-me a mi. Però el cas és que vaig fer tard. Em va comunicar la seva mort abans que jo donés el pas d'anar-lo a veure. D'això ja fa més de 20 anys, però jo us puc assegurar que encara porto clavada la pena de no haver fet aquells 25 quilòmetres i vull posar també en la interminable llista de coses que em va ensenyar el José Luis que des d'aquell dia no m'ha tornat a passar. Sempre que he sabut que algun amic estava malalt, algun familiar, l'he anat a veure o l'he trucat. Immediatament he volgut que ell sentís que jo l'estimava. Va ser a partir d'aleshores quan vaig començar a dir als meus pares també, que no els havia dit mai, a molts anys, que els estimava, perquè no marxessin a l'altre món sense saber-ho. I veure les seves cares, quan ho han sentit, malauradament ja molt grans, a la meva mare encara li puc dir, doncs és el millor que m'ha pogut passar. També, quan li vaig dir a Coldplay, que cantava i tocava molt bé, ja el tenim, doncs també quan li vaig dir i li vaig poder transmetre el meu afecte al Dani Badia, poc abans que marxés a fer transmissions al cel, o l'Arturo Fornós, en aquelles trucades que, malgrat el patiment que el martiritzava, sempre trobaven la simpatia d'un bon amic i una persona excel·lent. Quins grans aplecs amb l'Arturo Fornós i amb els companys de la Coca-Cola. Ahir, repassant el guió del que us volia dir després de... va acabar el Telenotícies i amb un ull mirava la festa del Barça i amb l'altre repassava una mica aquest guió, doncs vaig pensar que parlar de la mort, com us estava fent ara, era una qüestió massa trista per un pregó d'una festa caracteritzada per l'alegria. I no estava del tot convençut. Vaig parlar amb algú per dir-li, ostres, no sé si faig bé de fer això, però al final vaig arribar a la conclusió que era molt important dir-vos que us estimeu molt com us estimeu, sí, però sobretot és molt important que ho feu saber a la família i als amics, sempre, i que no feu tard, com em va passar a mi amb el José Luis González fa poc més de 20 anys. I si us ha semblat un final de pregó trist, ho entenc, i que us fa reflexionar, us fa pensar amb gent, jo us demano disculpes, però també us dic que no patiu, que ja és aquí l'Aplec, per donar-nos les millors alegries de l'any i els millors somriures. Bon Aplec a tothom, visca l'Aplec del Caragol i la mare que els va parir, i visca sobretot Lleida. Moltes gràcies i bona nit.
Bé, doncs, un any marcat pel rècord. Rècord amb collistes, rècord amb colles. Aquest any hem revolucionat moltes coses, no? Hem revolucionat les quotes que paguen les colles, hem revolucionat l'accés al recinte. No són canvis menors, són canvis que donen un sentit i una continuïtat amb una festa que va a més, amb una festa que és rècord i que difícilment creixerem ja amb més colles o difícilment creixerem amb més collistes, perquè és que no hi cabem. Sembla ser que tenim una perspectiva d'aquí uns anys a créixer, no? Amb l'espai físic, amb el recinte, amb les condicions en què estarem, etc., que hem d'estar atents a aquesta evolució de com anirà aquest projecte. Un projecte que és un projecte de ciutat. I nosaltres el que reivindiquem és que l'Aplec també és un projecte que ha de ser entès com un projecte de ciutat. Un projecte que ens posiciona, un projecte que ens fa sortir al món, un projecte que té un tresor en uns voluntaris que fan hores i moltes hores per tirar endavant una festa com és la de l'Aplec, que s'ha tornat massiva, que s'ha tornat enorme, que si heu estat als Camps Elisis és espectacular el que s'està muntant allí en 2 dies, que avui han parat perquè plou i que no saben si arribaran a temps per aquestes hores que han perdut de la pluja d'avui. Penseu que estem molt agraïts a tots els collistes que el divendres, abans que marquéssim nosaltres amb el guix, van vindre amb els metros per ajudar-nos a mirar les parcel·les. No, és molt d'agrair això. No, en sèrio, perquè com a organització només portem 2 metres. I llavors, clar, si comencen a aparèixer colles que venen amb els seus metros, venen a les seves carpes, ja col·loquen la carpa i diu, mira, és que va aquí. Bueno, doncs tot això que tenim de guanyat i tot això que avancem, no? És això el que s'està convertint en l'Aplec. Penseu que van començar fent un dinar diumenge. El Manolo Calpe va visualitzar anar al costat del riu a dinar, com fèiem, un diumenge normal, amb les nostres famílies a l'horta o els pagesos que s'ajuntaven, etc. Un dinar de diumenge. Avui, segurament, el que sobra a l'Aplec és el dinar de diumenge. Sí? Molts dels que viviu l'Aplec estareu d'acord amb mi que si sobra alguna cosa és el dinar de diumenge. I s'ha convertit en això, en una setmana i mitja, quasi, per poder arribar a temps a muntar tot el que es munta allí dintre. És que no trobem carpes, és que no trobem equips de música, és que no trobem prou mostradors, prou neveres, prou etc. Vull dir, l'Aplec s'ha fet molt, molt, molt gran, molt gran. I és un orgull poder estar al davant d'una organització que és capaç de tirar endavant aquesta festa. Estem amb un ull a l'edició d'enguany, estem amb un ull veient i amb moltes ganes de que surti tot bé. Sabeu que hem fet les famoses pulseres, que també és un orgull veure lo important que som a Lleida, perquè dius que hi ha pulseres i tota Lleida revolucionada, a veure què passa amb les pulseres. És increïble, no? I això te fa pensar també el sentiment que hi ha a Lleida i les ganes que hi ha d'Aplec, tant dels collistes com de la gent que ens ve a visitar el recinte, que és moltíssima. I, en definitiva, doncs això, que volem tirar endavant aquesta festa i que penso que de cara a futur necessitem fer una renovació en el plantejament i en la perspectiva com a ciutat i com a territori del que volem que aporti la festa de l'Aplec tant a la capitalitat que reclama des de Lleida, perquè nosaltres ja estem exercint això, fent de pol d'atracció de col·lectius de tots els pobles del voltant de Lleida que venen a participar a la festa, com una capitalitat de territori que ens posi al mapa amb una singularitat d'una gastronomia basada en un producte de pobre, un producte de pagès, un producte que ens trasllada a lo més bàsic, a lo que nosaltres sabem fer, a la producció de l'horta, a la producció agrícola, traslladada en un producte com el caragol, que avui en dia és un producte de luxe, un producte
que l'hem aconseguit descentralitzar de l'època de l'Aplec, que és present a Lleida durant tot l'any i que ens dona aquesta singularitat i que fa aquesta atracció que moltes vegades quan venen a Lleida hi ha molta gent que me truca a mi i me diu: escolta, Ferran, on podem anar a menjar caragols? Dic, on vulguis. Dic, ara rai, que n'hi ha tot arreu. No, però on fan els millors caragols de Lleida? Dic, això només passa a l'Aplec, són 3 dies al maig, ho teniu molt difícil. Està tot ple. En definitiva, que volem apostar perquè l'Aplec sigui un pal de paller del futur d'aquesta ciutat i d'aquest territori, que estem disposats a ficar la nostra força i la nostra empenta perquè així sigui, tot i mirant una edició que aquest any es planteja espectacular, amb molts canvis, amb moltes ganes que surti bé i amb moltes ganes que arribi el Caragolasso i puguem ja donar el tret de sortida al millor Aplec del món, que serà aquesta edició gràcies a tots vosaltres, collistes i visitants. Moltes gràcies i bon Aplec.